tractat llargament al llarg d'aquests anys a la Comissió de Drets Socials, que té a veure amb el lleure a la nostra ciutat i com aquest lleure s'adapta a les diferents necessitats de les famílies i dels infants, òbviament. També hi ha canvis com els que s'han produït en el calendari escolar recentment i també com s'adapta a les necessitats específiques de cada territori que també presenten diferències entre ells. Com deia, hi ha canvis que es produeixen en el si de les pròpies famílies. Ja no tothom fa vacances al mes d'agost, hi ha famílies que les han de repartir al llarg d'altres mesos o bé les han de fer partides perquè el propi sistema productiu està variant i també estem assistint a unes situacions cada vegada més complexes de precarietat laboral, però en canvi està fora de tot dubte que l'Ajuntament aposta, i ho volem reconèixer en aquest sentit, perquè el dret a l'oci i al lleure de qualitat es produeixi. Vull posar en relleu, perquè crec que val la pena de parlar també d'aquelles coses que es fan bé i que des dels grups de l'oposició, i concretament el nostre grup, sempre ho ha valorat positivament i ha donat suport al projecte Concilia o a les tardes educatives amb extraescolars artístiques i científiques gratuïtes a determinats barris dins del pla de barri. S'ha ampliat també l'oferta de lleure els mesos de juliol i agost, també com a conseqüència de l'avançament del calendari escolar que s'ha fet per part del Govern de la Generalitat, i el que avui plantegem, creiem que té lògica també, que és parlar del període de Nadal, un període que enguany contempla 10 dies laborables de vacances escolars, on certs sectors, com la restauració o com el comerç, tenen una punta de feina amb hores extra i, per tant, amb majors dificultats per atendre, diguem-ne, adequadament als fills i filles. L'any passat, és a dir, el 21, només hi va haver oferta d'alguna mena de casal amb 5 centres cívics dels 52 que disposa la ciutat. És veritat que hi ha famílies que poden contractar casals privats, però n'hi ha d'altres que no poden fer-ho, lògicament, per un tema de capacitat econòmica, però també perquè aquesta oferta privada no està a tots els barris i, per tant, hi ha nens i nenes, hi ha joves, hi ha infants que no tenen les mateixes oportunitats que altres. L'any 2016 també es va impulsar un projecte com és el Baobab, que té lloc a l'estiu, en barris també del pla de barris, i les mateixes dades que com a govern ens han compartit quan ens presentaven el projecte de tardes educatives o de Baobab ens serveix per a aquest cas. Nosaltres creiem que tindria tot el sentit que des del govern municipal es plantegés i es dués a terme presentar una oferta de qualitat, a preu assequible i territorialitzada a tots els barris de la ciutat per infants de segon cicle d'infantil i de primària i de secundària, bé en centres educatius, bé amb equipaments culturals o cívics o amb entitats, això depenent de les necessitats i de les opcions de cada territori de la ciutat. Aquest és el nostre plantejament i demanem el vot favorable de la resta de grups. Gràcies.